Què fas al terra? Ai, mira, estava preparant cosetes per ensenyar uns exercicis. T'animes? Sí, sí, però és que ja hem començat. Doncs vinga, va, tots junts. Jo, malament, malament, no estic. I vosaltres què? Com ho porteu, això d'estar estirats? Mira, avui farem un exercici per a les persones que pateixen MPOC, ¿vale? Malaltia pulmonar obstructiva crònica. I això és que són retenedors d'aire. Són persones que els costa molt buidar, tenen una inflamació crònica, i llavors ens costa treure l'aire. Ara ensenyarem un exercici que podreu fer estirats, ¿vale? Sempre aquestes persones han d'estar una mica incorporades, per això tenim aquests coixins, Ingrid. Ah, d'acord, molt bé. Cames doblegades, estirarem els braços a dalt, i ara obriràs a poc els braços cap als costats. Agafar aire, molt important, i buidem a poc, lentament. Què volem? Allargar l'expiració, allargar el treure l'aire. Són persones que respiren aquí dalt i ens costa molt buidar. Hi ha un problema per buidar. Inspira obrint, podem comptar fins a 4, per exemple. Intentem bufar, comptant fins a 6. Pot ser una manera de jugar amb els números a intentar arribar. Hi haurà persones que els costarà aquest exercici molt, sembla fàcil, però hi ha persones que amb aquesta patologia, i això és un gran exercici, costa molt d'esforç. Així que a poc podeu anar fent-lo. Quantes vegades ho hem de fer, això? Intentem 10 vegades 3 sèries, d'acord? Si no puc arribar a aquests números, no passa res. Lo important és anar fent-lo a poc. No sé quantes no porto, potser hem de portar 6? Sí, una miqueta més. Inspira, agafa aire. I bufa, a poc, lentament, intentant allargar aquesta expiració. Molt bé, Ingrid. De fet, la gent que no tingui aquesta malaltia també els va molt bé per agafar fons, o no? Sí, és un exercici que pot fer tothom, és un exercici respiratori que ens ajuda a la mobilitat. El que passa és que en aquestes persones en concret és un molt bon exercici per millorar. Perfecte, vaig a fer l'última. Estira braços, allarga esquena. Vinga, primera sèrie feta. I amb això què farem? Mira, avui tenim un exercici que pot fer tothom a casa. Ideal per persones que tenen la MPOC, però també el pot fer qualsevol persona, i anem a treballar la capacitat respiratòria. Així que amb aquest pot que hem omplert d'aigua i una canyeta, inspiraràs, agafaràs aire i bufaràs intentant fer bombolles aquí dins, d'acord? Perfecte. Li has posat sabó, no? Re, no, no. Aquest és sense sabó, eh? D'acord, d'acord. O sigui... Inhala i expira a poc. Intenta allargar tot el que puguis. Inhala, agafa aire i bufa. Aquesta resistència que està fent contra l'aigua ens està ajudant a millorar la nostra capacitat pulmonar, a poder buidar, que és el que a aquestes persones amb aquesta patologia més els costa. Se queden amb l'aire a dins. I bufa. Una més. Relaxa ombros, allarga esquena, recorda la postura. I descansem. Important, la sensació de mareig que pot aparèixer. Hem de parar, hem de descansar, hem de recuperar, i a poc podem anar fent l'exercici, una miqueta jugant, i a més estem entrenant. Sí, està bé. A més, suposo que... Clar, jo he estat bastant d'estona bufant, perquè en principi no tinc la malaltia, però si no... Les persones que tenen la patologia no aguanten tant com ha aguantat la Ingrid, però no passa res, cadascú sobre si mateix, poquet a poquet, intentant allargar. Doncs aquest el farem l'Èlia. Anem-li a posar sabó? Vinga, anem a jugar.